I l'objectiu, en definitiva, és posar en marxa un projecte d'una quantitat que jo vos puc, de tres col·legis, d'aproximadament 400.000 euros, per a millorar l'eficiència energètica d'aquests col·legis. Home, nosaltres estem treballant en general en projectes de millora dels col·legis públics, perquè ens sembla que és una obligació i a més és una voluntat clara. El nostre objectiu és que un col·legi públic almenys ha d'estar, té de tenir tanta qualitat en el seu, en la seva infraestructura, en les seves coses, com un col·legi concertat o com un col·legi privat. I en això estem treballant. Hem començat en una situació que realment era prou deficient, havien estat els col·legis bastant abandonats, i ara entre la Generalitat, la Diputació i nosaltres estem donant passes importants en aquest sentit. Un d'ells és este. Em sembla important ressaltar que l'eficiència energètica dels col·legis, en definitiva, millorar tot el que se'n diu el recobriment, per a que ni entre tanta calor ni entre tant de fred, per dir-ho d'alguna forma, és un pas important, sobretot per la qualitat de vida dels que estan dins, també per l'aïllament acústic, ara que sento un avió per aquí, perquè també s'ha de ressaltar aquest tema, és un element important, però sobretot per la qualitat de vida de les persones i també d'un altre paràmetre per a disminuir els consums energètics de la ciutat. La meva secretària. Bueno, la del centre, jo quan he dit la meva secretària, la secretària del centre. Jo vaig estar en el tema de l'or, no? Era un exercici. Sí, perquè quan va vindre vostè encara no estava. Para el videoclip. A l'altra. Moltes gràcies.